abans de les Olimpiades, diguéssim, no? La recerca que es feia era bàsicament clínica, no havia laboratoris bàsics que suportessin la mecanística per lo que passava les evidències de clíniques, no? Era una recerca prou potent, no?, per l'època que hi havia, encara que fos una recerca molt clínica, però evidentment no hi havia cap mena d'estructura que pogués suportar la recerca, cadascú anava una miqueta en el seu aire, no havia unes directrius generals, plans estratègics com hi ha ara. En fi, cada servei feia una mica el que li semblava, feia els anàlisis, afegies unes cosetes allà, agafaves un tros de suero i miraves allà 4 coses i sortien papers, no et pensis. Imaginació sempre n'hi ha hagut aquí, Hola a totes i tots, benvinguts i benvingudes a la 6ª edició del videopodcast Fem Vall d'Hebron amb tu. Avui ens acompanya el doctor Rafael Simó, cap del grup de recerca Diabetis i Metabolisme del Vall d'Hebron Institut de Recerca. Doctor, benvingut. Bon dia, Fran. Gràcies per acompanyar-nos. Dic cap del grup perquè ja no ets cap de servei, no? Com és Sí, això? des de fa uns... Home, l'edat no perdona, no? Fa uns mesos que ja vaig deixar de ser cap de servei, que he estat bastant de temps, i he deixat el servei en molt bones mans, en mans de Cristina Hernández, que va, juntament amb mi, va ser una de les primeres que va confiar en la recerca a dintre del servei, i entre ella i jo vam crear el grup de recerca, que després potser en podrem parlar. A banda de continuar sent el director del grup de recerca en diabetis i metabolisme, també tinc el goig de presidir la Comissió de Recerca Clínica, i també sóc el director adjunt de recerca clínica del VIR. Amb la qual cosa, encara que el lligam amb l'hospital continua sent molt fort, però tinc un lligam ara potser més fort amb l'Institut de Recerca des del punt de vista de càrrecs institucionals, diguéssim, no? Molts càrrecs, molts anys també. Quan vas començar? Quan vas començar a Vall d'Hebron? Ostres, tu, això m'he començat a Vall d'Hebron. Encara no hi havia les rondes, tu. És a dir, jo vaig començar aquí a l'any 83, vaig començar la residència l'any 83, és a dir, fa més de 40 anys. No? Per què Vall d'Hebron? Bueno, vaig apostar pel Vall d'Hebron perquè era un hospital emergent i vaig tenir la idea de que, i així ha estat, al final, sortosament, de que tenia més possibilitats que en altres hospitals on semblava que hi havia més tap des del punt de vista de poder progressar, no? Era un hospital bastant emergent i vaig triar a l'hospital, que en aquell moment va ser complicat, no? Perquè era un hospital que era emergent però era bastant convuls. En aquella època va haver molts canvis i jo t'explico això de que vaig començar l'any 83 com a resident. Clar, aquí hi havia una herència no havia els serveis com els coneixem ara, havia els serveis, era un servei pràcticament monolític de medicina interna, que era tota l'escola de Pere Pons. A algú li pot semblar que estic fent un panegíric, però si no se coneix la història del centre, a vegades no se sap d'on venen les coses. I en aquell moment la endocrinologia no era un servei, era una espècie de secció dintre del servei de medicina interna, com ho era pneumologia, com ho era infeccioses, etc. Després es van anar creant els serveis a poc, fins al que tenim ara, no? En aquell moment hi havia, jo me'n recordo que hi havia dos grans serveis de medicina interna que ho acaparaven tot, no? El servei que dirigia el doctor Bacardí, on hi havia el professor Guàrdia i el professor Martínez Vázquez, que després va marxar de l'hospital. El doctor Guàrdia va quedar fins fa relativament pocs anys. I després hi havia el servei del doctor Tornos Solano, que tenia a sota seu, i després enseguida van agafar les rendes, el doctor Miquel Vilardell, i el que el coneixem perfectament, no? Va ser president del Col·legi de Metges, i després el doctor Bosch, que va arribar a ser director també assistencial de l'hospital, no? Vull dir, tota aquesta gent, quan vaig arribar, estaven allà, els veiem així, no? I jo tenia, hi havia un altre personatge bastant curiós, que era el doctor Valentín Álvarez Builla, que va arribar a ser cap de servei, imagina't, de neuro, de cardio i de medicina interna alhora. Això seria impossible ara. És impossible. Jo me'n recordo que en aquella època a l'hospital, al nit dels despatxos, es fumava.
Això també seria impossible ara. Totalment. No, sabent si algú fuma... Ara és impossible, totalment impossible. Esperem que sí. Me'n recordo, i el doctor Álvarez Builla és una anècdota, no? Era un home molt il·lustrat, un humanista, no? I em deia, jo era resident, no? Diu, Simó, venga a mi despacho. Anava allà, dic, hombre, doctor Álvarez, dic que tengo enfermos por ver. Diu, mire, oiga, los enfermos, diu, estarán y cuando usted se jubile continuarán estando. O sea, deje a los enfermos, siéntese aquí que le voy a explicar una cosa. Llavors m'explicava com anava la ressonància magnètica nuclear, perquè ell era llegia molt, no? I jo de pensar, i en aquell moment no hi havia aparells de ressonància magnètica. Jo estic parlant, clar, d'una època que ara igual sembla mentida, no? Però no havia mòbils. Ordinadors, amb prou feines no n'hi havia. No havia ordinadors, les secretàries feien les altes a màquina, que nosaltres els hi dictàvem amb triple còpia de paper cores, d'aquell de còpia, i quan s'equivocàvem, amb l'alta teníem de tornar a repetir. Vull dir, era una altra mentalitat que també et fa imprimir més caràcter, també, no? Total, que aquesta és una anècdota, però no em deixava... Realment m'explicava la ressonància magnètica i després deia, deme un cigarro, deia. Diu, no tengo, diu, pues entonces sacaré del mío. Era una mica garrampo, no? I llavors, un dia, fixa't tu, en aquella època, el que fèiem amb les guàrdies, que això no havia lloc, no? Era una guàrdia molt dolenta, no? I vaig arribar a posar de forma transitòria un pacient ingressat unes hores al despatx del doctor Álvarez Builla, no? Vull dir, fèiem el tabac, el pacient, unes coses, era una altra època, no? Avui en dia això és impensable, i no dic que estigui bé fer-ho abans, no? Però es feien... Preníem decisions una mica, quan érem ja residents, molt ràpidament. Ara costa molt més prendre decisions, el qual està bé, perquè necessita un aprenentatge, no podem fer les coses de qualsevol manera, però tots els seus punts forts i punts dèbils. Igual ara el resident està més protegit i això també no el deixa evolucionar tan ràpidament quan a prendre decisions difícils, en un ambient difícil com és una guàrdia, un ambient hospitalari. Això no té per què t'ho explico, perquè... Perquè vas començar el 83. Vaig començar el 83 i em venen records d'aquella època. Dels inicis i com era la part assistencial en aquell moment. I com era la recerca en aquell moment? Perquè recordem, els que s'estan veient, que aquest any al VIR, al Vall d'Hebron Institut de Recerca, fa 30 anys, estem de celebració, i tu ja estaves, no és que estiguessis fa 30 anys, que estaves fa més. Per tant, el 83... Hi havia alguna de recerca? Com es feia? Home, a veure, el 83 i els anys propers, fins als 90 o així, abans de les Olimpiades, diguéssim, no? Que eren del 92. No? La recerca que es feia era bàsicament clínica, no havia laboratoris bàsics que suportessin la mecanística per lo que passava les evidències de clíniques. Era una recerca prou potent, per l'època que hi havia, encara que fos una recerca molt clínica, però evidentment no hi havia cap mena d'estructura que pogués suportar la recerca. Cadascú anava una miqueta en el seu aire, no havia unes directrius generals de plans estratègics com hi ha ara. En fi, cada servei feia una mica el que li semblava, i es feia una mica de recerca encoberta, no? Feia els anàlisis, afegies unes cosetes allà, agafaves un tros de suero. I ja està, ja era recerca, això. Sí, una mostra de suero i miraves allà 4 coses i sortien papers, no et pensis que fossin coses de poca cosa. Imaginació sempre n'hi ha hagut aquí, I on es feia això? No hi havia un espai per fer-ho? No, es feia cadascú en el seu despatx. Utilitzàvem moltes vegades el laboratori de baix de bioquímica per fer aquestes coses. Me'n recordo que hi havia la Rosa Maria Segura, la doctora Chacón, etc. Havíem fet moltes coses, no? Però era recerca moltes vegades, i aquesta tampoc ja és més recent, però és molt epidemiològica, però que obria portes noves. Per exemple, jo me'n recordo que vam fer una línia de recerca que vam obrir amb hepatologia, és perquè vam veure que els pacients diabètics tenien molta infecció per virus de l'hepatitis C. D'acord? I això vam dir, que raro, segurament és perquè aquests pacients diabètics ingressen més, fa
es fan més transfusions, tenen més contaminació, però no va ser així, sinó que va ser, al final, la hipòtesi contrària, va ser que el virus de l'hepatitis C és diabetogen, provoca diabetis a través d'un augment de citoquines proinflamatòries, que vam deduir això després de diferents passos que vam fer, no? I això es va publicar en una revista, Diabetes Care, l'any 90 i pico, no? Que té un impact factor de 20 ara, i és la principal revista clínica de diabetis. Vam publicar diversos articles al Diabetes Care, perquè després d'això vam veure que quan tractàvem el virus de l'hepatitis C la diabetis se n'anava, i vam veure els mecanismes d'acció, etc. I al final es van demanar una editorial i una revisió a la pròpia revista, no? Que és la revista més top de la Societat Americana de Diabetis. No? Per tant, en aquella època ja fèiem recerca clínica, però que tenia molt impacte en el malalt. Jo crec que això també d'aquí ve la marca Vall d'Hebron. La marca Vall d'Hebron és fer recerca que impacti ràpidament en el malalt, a base de treball, no de tocar el violí, i de treball, i que impacti ràpidament en el malalt. No? I en aquella època jo recordo molt que era molt també recerca no remunerada, a vegades sense cap projecte, o molt poc projecte de diner, era molt de voluntariat. I que, home, tampoc dic que hagi de ser això, la recerca s'ha de professionalitzar, però bueno, en aquella època vam començar així. Sí. Tinc entès que hi havia un grup allà a la Guàrdia, a les primeres guàrdies, un grup del qual hi ha molta gent, molts que heu arribat molt lluny en això de la medicina i la recerca, no? Però hi va tenir la sort, sí, sé del que parles, sí. Qui hi havia aquí en aquest grup? I quins anys eren? Els anys 83? 84, 85... 86, sí, el grup de guàrdia que a mi va tocar, sortosament va ser un grup molt potent, no? Un grup molt poderós i que va aprendre molt uns dels altres. En aquell moment estaven el doctor Joan Genescà, que ara és el director clínic de digestiu, havia el Pep Baselga, que ens va deixar ja fa uns anys, pobre. Ell va impulsar després, com sabeu tots, l'oncologia i va ser el creador del bio, se'n va als Estats Units, va tornar, en fi, no faré ara la història del Pep Baselga, però és un referent a nivell mundial, no? Estava a la meva guàrdia i també estava el Xavi Montalbán, no? Que després va crear, entre cometes, ell i el seu equip, el CEMCAT, no? El Centre d'Esclerosi Múltiple. Exacte, perquè la gent que no ho sàpiga, no? Però llavors, clar, fixa't tu que en aquesta guàrdia quasi estava a l'embrió del que ara coneixem el campus Vall d'Hebron, no? I érem residents que ningú podia apostar que després podia passar això, no? Però feien tots recerca ja en aquell moment? Aquella recerca experimental iniciàtica? Aquella recerca, al Xavi ja li agradava l'esclerosi múltiple i publicava cartes a tot arreu i al Lancet, alguna carteta, però era recerca clínica. Però, bueno, a part d'això ja començaven, tothom volia fer la tesis de seguida, no esperaven que li posessin la pistola al pit dient, nen, tens que fer la tesis, sinó que ja eren proactius. Sí, eren molt proactius, això sí que ho teníem, però, bueno, vull dir, ara també la gent que ja ara té altres valors que igual nosaltres no teníem, no? Perquè ara, per exemple, som bastant més reivindicatius de les coses que fan falta i nosaltres igual no érem reivindicatius d'això i ens deixaven colar unes coses que eren inacceptables, no? El qual parla malament de nosaltres, però en aquest sentit sí, de ser proactius, imaginatius i pencaires, això sí. Avancem 10 anys, més o menys. Què passa entre el 83 i el 94 que facilita la creació de l'Institut de Recerca, que va ser el juny del 94? Tu estaves allà en aquells inicis. Què passa en aquests 10 anys i com comença tot? Clar, això crea una necessitat, no? Com veus que igual te'n dones compte que igual dos grups de recerca estan investigant el mateix, no és bo, no? En un centre hi ha una competència que no té cap sentit, s'ha de sumar, no? Llavors, en aquell moment ja va haver dos persones que segurament van ser més visionaris amb això, o tres, no? Una va ser el doctor Esbars, l'altre va ser el doctor Soler, que era el cap de servei de cardiologia, el doctor Esbars era el cap de servei de bioquímica, i després va fer un centre que es deia CIBIM, no? I també el doctor Vilardell també estava recolzant aquesta iniciativa,
que va ser el crear una que es va dir, crec que es va dir primer, Agència per la Recerca, i jo, de forma quasi per carambola, però bueno, sempre estava atent a aquesta possibilitat, ja que la part clínica estaven bastant taponats, no podíem expandir molt per aquí, ens podíem expandir per la part de recerca. Vaig formar part des del primer moment del comitè científic que es va crear fins ara, no? O sigui, ha sigut de forma ininterrompida. Per tant, puc veure una mica la història, no? I allò va ser l'embrió que després va, com dius tu molt bé, l'any 94 es va crear el BIR. Però que el BIR, tingueu en compte que és relativament modern, no? Perquè l'hospital es va inaugurar l'any 55. Farem 70 anys l'any vinent. El 57 es va posar lo de trauma, rehabilitació, cremats i l'hospital de la dona i la infantil, no? I el 65 a l'infantil. I el 66 l'escola d'infermeria. I després va venir ja el conveni amb la UAB el 70 i pico, 71, no? Per tant, el BIR és relativament recent. I llavors, la història del BIR no es pot entendre sense la història de l'hospital, perquè el BIR emana d'una necessitat de la recerca clínica de l'hospital. Després s'ha anat enriquint, no?, amb recerca bàsica i investigadors que no estan del tot lligats a l'hospital, que van fent la seva recerca bàsica, que és molt necessària, però jo crec que sempre s'ha de contextualitzar i posar-los a dintre d'algun focus assistencial, algun focus d'algun servei hospitalari. Si no, es perd una mica la idea inicial, que crec que és molt valiosa, de la recerca té que tenir un retorn cap a l'hospital. I veu començar fent recerca unes corralines. Què és això, corralines? Hi havia porcs? Sí, bueno... Fèieu recerca entre porcs? Al principi no hi havia estabulari, hi havia el doctor Carles Margarit, que també ens ha deixat fa uns anys, no? Ja fa anys, que era un cirurgià i que el que feia era feien trasplantament de pàncreas en porcs i altres cirurgies experimentals i tenien uns porcs allà amb unes corralines però que estaven, diguéssim, a la part de davant que hi ha l'escola d'enfermeres, anant cap a l'escola d'enfermeres, hi havia allà com uns porcs. Però era per fer recerca o és perquè estaven allà? No, home, els porcs no estaven allà, eren per fer recerca. No, home, ara sí que baixen els seglars de tant en tant de Collserola. Però, no. Era el mini estabulari, llavors. Era un mini estabulari, però si ara t'explico jo com era aquell estabulari, estaria tancat al cap de 2 minuts. O sigui, i a més se sentien els porcs xisclar, i unes flaires de tant en tant venien, però bueno, era una miqueta també els inicis, no?, de lo que és ara l'estabulari, que ara les normes que hi ha per l'estabilització dels malalts i les normes que hi ha per la recerca d'animals són, bueno, quasi més estrictes que pels assajos clínics. Evidentment, seguim... Abans allò no hi havia res, no? Afortunadament ara seguim tot les regles i el que hem de fer. Home, i tant. Com hem de fer-ho. Sí. Parla'ns una mica de tu que has tingut aquí, fins fa molt poc aquesta doble nacionalitat que dic jo d'assistència i recerca, i el que parles molt bé de l'hospital i la recerca. Al llarg d'aquests anys, com ha anat aquesta evolució, aquesta proximitat o aquesta relació entre l'hospital i el BIR, en aquest cas, i la recerca? Bueno, per fer-ho curt, jo crec que ha anat de la mà, sempre, no? I quan hem vist que no anava de la mà, on se semblava que no s'anava una mica distanciant, sempre s'ha intentat rectificar. I una de les eines que hem creat no fa molts anys, l'època quan hi havia la pandèmia, fa uns quants anys, no? Per intentar que els dos caminessin junts, és precisament aquest comitè de recerca clínica, no?, on hi ha gent que estem tant a l'hospital com al BIR, com la directora del BIR i la direcció assistencial i gerència de l'hospital, no?, per parlar de temes de recerca de forma conjunta. És impensable que una línia de recerca prioritària del BIR no vagi en relació amb unes línies estratègiques prioritàries de l'hospital. Si l'hospital aposta perquè, jo què sé, hem de ser pioners en trasplantament, una de les línies de recerca prioritàries del BIR té que ser la immunosupressió, el trasplantament, etcètera, no?
o si qui diu això diu malalties infeccioses o cardiovasculars, doncs, si l'hospital aposta perquè volem ser molt bons amb això, doncs home, a darrere tens que tenir uns papers de recerca que ho suportin per tal d'anar tots junts i explicar la història des del punt de vista no només de l'AINE de malalts, sinó realment què vols investigar o què vols millorar de cara que després al malalt li torni l'avantatge i sigui més útil i més eficaç l'assistència que es fa en els nostres malalts. Jo crec que aquest és el sentit de l'Institut de Recerca, no? Fer recerca perquè torni després a l'hospital. I, de fet, en aquest context, dintre d'aquest comitè s'han creat unes beques que són per primera vegada que són per estància a l'estranger del personal facultatiu de l'hospital perquè pugui anar a aprendre alguna tècnica o algun procediment o el que sigui perquè després redundi en el pacient, no? Jo crec que això és una molt bona iniciativa d'aquesta direcció assistencial gerència i que és la primera vegada que es fa, això ja es fet a algun hospital, no? Però el nostre centre, que sempre ha estat una miqueta més reaci a gastar fons, perquè mai n'hi ha de fons, amb aquesta idea, jo crec que és per aplaudir-los, perquè normalment no es fa perquè el nostre entorn, el nostre ecosistema és bastant deficitari. Com és la relació entre els investigadors clínics, que recordem que són vora el 70%, i els bàsics? Home, jo diria que té que ser bona, és bona. De fet, no tots, però molts dels investigadors clínics lideren els grups de recerca o fan un colideratge amb el bàsic i han d'anar molt units. És el que dèiem abans, no, Fran? És a dir, el que no pot ser és que un investigador bàsic investigui el que a li sembli i que després no es pugui aplicar a relativament curt termini a la malaltia que aquell grup està interessat en solucionar, o el problema que està interessat en solucionar. Tu has d'identificar un problema i després has d'intentar solucionar-lo, i aquí és quan passes a la recerca, diguéssim, translacional, que és a través de la recerca bàsica tornar cap a la clínica, no? I si no s'entenen, doncs s'han d'entendre. No hi ha volta de full, s'ha de buscar l'entesa. I com es fa possible, com ho has fet tu possible, ser a la vegada cap del servei i cap del grup de recerca? Doncs mira, no hi ha dissabte. Els pacients que feies, com et deia el doctor... No, tu Albert que no facis cas, els feies cas, no? Quan feies recerca també als pacients? Molt cas. Jo he tingut l'oportunitat de visitar malalts, molts malalts, durant més de 25 anys de forma ininterrompuda, diversos dies a la setmana, i això m'ha donat una visió molt de què és el que necessita el pacient diabètic concretament, que és el que m'he dedicat més, sé exactament el que necessita, quan, com, i llavors això pots portar-ho després a la recerca més translacional o bàsica per intentar solucionar els problemes que tu ja saps que els tens identificats, no? I com ho he combinat? Pues sacrificant moltes vegades molts caps de setmana i dies de vacances i dies graciables d'aquests que no sé si els ocup volers ara. Què era això de recerca? No sé què és. No saps què és, no? Però jo tampoc. Llavors, de totes maneres no em queixo, vull dir, és una aposta, és un projecte de futur, jo m'ho he passat molt bé i disfruto. Hi ha gent que no s'ho passa bé, jo m'ho he passat molt bé, fent recerca i, home, no tant visitant, perquè quan ja em portes 20 malalts, quan ja portes 25 o 30 ja comences a caçar mosques, això no pot ser, o s'ha de racionalitzar. Ara està molt millor l'assistència, ara que, a més, quan obrim la teixonera, que serà una cosa espectacular, jo crec que anirem molt més esponjats. El nou espai de consultes externes. La gent, exacte. La gent ara hi ha més personal, hi ha més personal i l'assistència es fa de forma bastant més racional perquè també el pacient també ha canviat. Aquesta és una vessant que moltes vegades no és... En quin sentit? Està més informat? Docència, assistència, recerca, però la connexió amb el pacient ha canviat. El pacient és més demandant, sortosament té un nivell una mica bastant més alt que quan jo vaig començar, que hi havia molta gent que no sabia llegir ni escriure aquí en la nostra àrea,
i així mateix, Ara això és bastant difícil, vull dir, pràcticament impossible. El pacient reclama amb raó, a vegades inclús amb massa raó. De fet, ara hi ha avui estava escoltant per la ràdio, no?, que hi ha un al·lut d'agressions per part del pacient en els facultatius, que estem anant a l'altra banda. Quan jo vaig començar semblaves un senyor del Cortijo i davant tenies una relació molt més... Ara és al revés i inclús jo crec que ens hem passat de voltes, és a dir, hem de tornar una mica al respecte mutu, però no a que qualsevol pacient pugui dir qualsevol cosa al metge, no? Vull dir, a veure... Llavors, bueno, això t'ho deia perquè el pacient està ocupant un rol molt important, també inclús en la recerca. Sí, en recerca també? Exacte. Com ha evolucionat el paper? Perquè s'ha fet la comissió una comissió on hi ha els pacients per participació ciutadana. Exacte, la participació ciutadana, que endocrinologia és un dels primers que ho ha fet, i és una cosa molt interessant perquè es veu la perspectiva del malalt, que és el que reclama i que això tampoc mai s'havia fet, i com són els punts de millora en totes les esferes assistencials, no? Perquè, clar, tu millores coses teves, però igual no millores el que percebeix el malalt, no ho veus, no? I això està molt bé. Després també en recerca el que diu el pacient és molt important, i de fet en els projectes europeus, si no tens un grup de pacients o d'associació de pacients en els projectes, no es veu bé. És a dir, que la veu del pacient cada vegada jo crec que s'integra més a dintre dels òrgans decisius o de governança de l'hospital, i això és un canvi també molt, molt, molt important. Com li explicaries o com convenceríem a la gent que t'estigui veient i que coneix Vall d'Hebron, la marca Vall d'Hebron, com dius tu, m'encanta que parlis de marca Vall d'Hebron, però que identifica Vall d'Hebron amb hospital i no amb recerca? Com li diem que Vall d'Hebron també fa recerca? Quina és la importància de la recerca? Per què serveix? Potser seria la primera pregunta, però ara que parlem de pacients, per algú que estigui veient, per què parleu de recerca? Què és això de recerca? Sembla que tothom ho sabem, però no tothom ho sap. Ja ho sé, sí, Ferran, però jo crec que aquí, fixa't, i ara et passaré la pilota a tu. I jo crec que tu i el teu equip sou fonamentals per explicar això en la població. Nosaltres ho podem explicar, però jo crec que Tu quant temps fa que estàs aquí ja? Molts, 14. 14 anys, no? Fixa't, jo me'n recordo que vas començar en el VIR, no? I després vas passar tot al campus, no? Jo havia de pregar, sisplau, que em donéssiu notícies, i ara preguem, sisplau, que no ens doneu tantes notícies. Doncs això és bo. Això en el fons és bo, i el que pots fer és que si pots filtrar, bueno, aquesta no m'interessa, abans no podies, no? Ara jo crec que la cultura ha canviat, llavors jo crec que en els mitjans de comunicació, en aquest cas tu com a cap de comunicació, és fonamental el protagonisme que pots tenir en quant a fer que la gent entengui què estem fent com a global. I ara bé, vull dir, dit això, també el dia a dia, que jo sempre he tingut la idea, quan tinc el malalt davant, d'explicar-li una mica també el que estem fent i tal. El que passa que tampoc es pot donar la sensació que ha passat demà estarà arreglat, perquè després són falses expectatives que no són veritat, no? I això també jo crec que vosaltres ho saps tu perfectament, heu d'anar al tanto a l'hora de... No, però si no cada dia... Cada dia no curem la diabetis. No, ni el càncer. Sí, però volia parlar de la teva especialitat. Sí, clar, però surt tot, no? I llavors la gent no s'ha d'explicar bé. Sé que s'ha de donar un punt d'optimisme, això està clar, no? Perquè si no, dius, bueno... I explicar-ho de forma planera moltes vegades arriba a ser algú confós. Però bueno, jo crec que en aquest punt la comunicació és fonamental. És important per traslladar a la societat això. Resumint, des del 94 fins ara, quins creus que són els cites principals del VIR o les persones que han fet coses claus o les coses que hem aconseguit claus així? Si tu haguis de resumir a un familiar teu, escolta, aquestes 4 coses que en aquests 30 anys han canviat i per què han canviat i què ha passat?
Bueno, jo crec que és difícil també en una institució com aquesta parlar de persones, però realment sí, sense les persones les institucions no funcionen, no? És a dir, en aquests moments, bueno, ja hem parlat al principi, no?, de l'embrió que va haver, el doctor Esbarz a fer la temporada, però va venir, si no recordo malament, el doctor Sáez, que malauradament va tenir un accident i es va morir, no?, d'una forma bastant sobtada. Després ja va venir el doctor Feliu. El doctor Feliu, bueno, va fer algunes coses interessants, de fet, va inaugurar l'edifici nou de Collserola, que això va ser gràcies també a l'impuls que va fer ell, i després el que va estar més anys, no?, que són 13 anys o no sé quants, va ser el doctor Joan Comella, no?, que em sembla que va ser ell el que va començar. Va incorporar la comunicació, sí. Va començar amb... Doncs estem oblidant del doctor García Dorado. Bueno, el doctor García Dorado ja no l'he mencionat perquè de fet va ser un salvavides, no?, perquè va ser en aquell moment transitori que no havia ningú i es va oferir com a amic teu? Molt amic meu. També ens va deixar, desgraciadament. Ens va deixar, sí. Això que ho començo a dir això, ja sé per què he començat a pagar Santa Lucía, ja aquesta, perquè és una cosa... A l'edat no perdona, però bueno, això va ser un desastre, perquè el doctor García Dorado també va ser molt ràpid, ens va deixar en pocs mesos. Però bueno, ell va ser també, exacte, va fer la transició i va continuar mantenint el servei, el qual li va treure moltes hores també de lliure. I bueno, i després ja va venir el Joan Comella, que va estar molts anys, no? I clar, estar més anys, clar, s'ha notat més la seva empremta, no? I ja va començar a voler apostar pel nou edifici de recerca, va crear estructures importants a dintre del BIR, com va ser el departament legal, el departament d'innovació. L'innovació és molt important perquè ara s'han començat a crear startups o spin-offs, és més o menys el mateix, o sigui, empreses, perquè la gent que no ho sàpiga, que volten al cantó d'una patent que és marca BIR, que és del BIR, i el grup de recerca l'està desenvolupant i la vol portar al mercat. Això és l'essència del que és un spin-off o una startup, no? I això era impensable fa uns anys, ara n'hi ha un munt, no sé quantes en tenim, 14 o 15 al voltant de spin-offs, no? Perquè hi ha prou, perquè potser hauríem de sentar-les i tal, però perquè a vegades dius, bueno, això semblen rovellons, són els bolets que van creixent per allà, hem de tenir startups però ben aposentades i amb una visió de màrqueting bona. Això a dintre d'un hospital de l'ICS és sempre més difícil que en hospitals que no són de l'ICS, però bueno, s'ha pogut... Té més mèrit haver-ho pogut fer. Sí, té molt mèrit pogut fer. Això va començar també el Joan Comella i ara la nova direcció del BIR, la doctora Begoña Benito, amb el nou gerent, tampoc està tan nou, el doctor Salazar, han apostat també per seguir amb aquesta línia i és sigut ara quan està eclosionant tot. I ara té el gran repte, no?, del nou edifici de recerca. Ara parlem. El 83, el resident futur doctor Simó s'imaginava ara sent el responsable d'un spin-off, tenint ja fa 10 anys, 15 quasi, un projecte europeu de retinopatia diabètica. T'imaginaves això? Doncs no, la veritat és que no. No m'ho imaginava, però sí que tenia sempre la... No només tu, sinó que des d'aquell moment de creació del que era recerca acaba fent el que hem acabat fent, no? Aquesta internacionalització, innovació, etcètera. No, perquè, home, encara que fèiem, ja dic, recerca molt disruptiva des del punt de vista de clínica, l'altra cosa que me'n recordo molt bé que vàrem aconseguir era demostrar que la microalbuminúria no estava contaminada per les infeccions urinàries, no donaven falsos positius a la microalbuminúria, que això era molt important perquè ha evitat mils de milions de despesa sanitària arreu del món i està incorporat en les noves guies clíniques. I ho vam fer en l'època sense tant vir,
Coses d'aquest tipus n'hem fet moltes, no? Però en realitat sí, quan van ser capaços de conjuminar recerca bàsica amb recerca clínica i van fer un projecte de retinopatia diabètica, de veure quins tractaments en fases més precoces es podien administrar a través del que era impensable d'un coliri, i teníem proves de concepte amb animals sòlides en revistes de primer nivell, va ser quan vam aglutinar un consorci europeu enorme, molt potent, fet bàsicament per oftalmòlegs i diabetòlegs de recerca amb retinopatia diabètica, i va ser el primer projecte europeu que es va coordinar aquí, en el VIR, que va ser l'any 2012, el projecte Eurocòndor. I clar, el 2012 és relativament recent. Fins abans no havia cap projecte europeu coordinat pel VIR. Ara, en canvi, n'hi ha, no sé quants, però no sé, un munt, no? Però vam ser pioners en aquest sentit. Jo vaig tenir el plaer i el mal de cap també de coordinar aquest projecte, perquè t'estreny la coronària, perquè tampoc hi havia les estructures en el VIR que facilitessin que això es pogués fer de forma... Però bueno, vam aprendre molt. Vam aprendre que teníem de tenir una persona quasi destinada a Brussel·les per enterar-se'n de què anava el tema, i ara estic coordinant un altre projecte europeu que canviarà aquest any, i espero encara coordinar-ne un últim, que ja serà l'últim, que ja el tinc al cap, però que crec que serà molt important, i igual ho podem parlar un altre dia, no? Però la pregunta que em deies de com ha canviat tot el que hem aconseguit com a institució, i nosaltres era impensable, era realment impensable, no? Te mentiria si dius jo ja ho sabia que acabaria amb això. Teníem la idea això és molt important, la paraula que has fet servir, de que teníem d'internacionalitzar-nos. Aquesta és la clau, quedant-nos per aquí teníem de fer networking a nivell internacional. I això creus que ho hem fet prou? Jo crec que sí, jo crec que tothom que està en una posició top de recerca, si no té aliances internacionals, no té futur. Per tant, jo crec que això sí que ho hem après, i tothom ho sap. I què creus que com a institució o com a vosaltres, investigadors i investigadores, en aquests 30 anys podríeu haver fet millor? Home, tot es pot millorar, tot es pot millorar. Passa que jo no puc exigir més a la gent que ha estat amb mi al cantó colze a colze, perquè, clar, llavors ja és quasi d'estar vivint per treballar. Jo crec que potser podia haver fet millor igual quan encara no estaves tu i el teu equip donant-nos a conèixer més, potser sí internacionalitzant-nos abans, no tan tard, no? Però jo soc molt autoexigent, i quan jo dic que pràcticament ja ho dono per satisfet és que ja hem fet bastant. Coneixent-te, sí. Sí, fixa't que en aquests moments el servei d'endocrinologia, ho saps perfectament, a la revista Newsweek està en els 20 i pico primers llocs del món. Primera d'Espanya i quart d'Europa. Clar, vull dir, què els hi vols demanar més a la gent no nosaltres, no, una enquesta que es fa no sé quants mils de gent del món te situen aquí. Doncs home, donar-los les gràcies i ja està, no? Jo el que sí que soc més exigent és amb les noves generacions, perquè i ara diràs, ja serà el bolo cebolleta aquest. Vinga. Perquè veig que hi ha menys compromís que hi havia abans, si te soc sincer, no? I per fer només una paraula, hi ha menys compromís. Això no sé què vol dir, però tothom ho entén. Et volen altres coses? Això sí, i no dic que no... Que no són dolentes. No són dolentes, no, però aquest compromís amb la institució doncs no hi és. A mi és com si, no sé, a mi em diuen que aquí passa alguna cosa i vaig allà i intento tapar el foc i que ningú s'enteri, perquè és com si fos casa meva, no? Aquest sentit de pertanyença i de compromís amb la institució no el veig. Esperem que amb el pas dels anys el tinc. Sí, però és igual si estàs aquí, després se'n van allà. Igual és perquè, com que fa tants anys que estic aquí, doncs és casa meva, no? I bueno, és això. Què és el que més t'enorgulleix d'aquests del 83 fins ara?
el que has fet a Vall d'Hebron i el Vir particularment. Crear un equip que ha anat seguint l'empremta, no? També poder deixar marxar gent de ser caps de servei d'altres llocs, formar gent, fer escola, no? De fet, a la Societat Espanyola d'Endocrino ens van donar un premi que era del grup que ha fet més escola o més petjada amb recerca i amb assistència. Jo crec que això són reconeixements que ara ja et van donant, no? Que també és dolent, no? Que comença a donar masses reconeixements. S'apropa al final de la carrera. Exacte, ja estàs acabant-te, però bueno, hi ha gent que també s'acaba i no li diuen res, el qual és pitjor. Per tant, bueno, en aquest sentit sí, jo crec que potser el que estic més orgullós és també amb unes eines molt limitades, perquè això també ho he de dir, que no veníem d'un gran servei, sinó que hem tingut que es vam ascendir de medicina i vam tingut que treballar-nos-ho tot a pols, doncs amb aquestes poques eines hem aconseguit molt. Jo crec que això, llavors jo estic molt content del que hem fet. Parlem del futur, primer del futur de l'edifici. Estem, en breus mesos començarà el trasllat dels investigadors al nou edifici i esperem que cap a finals d'any el podem inaugurar. Això com és el pas d'unes corralines a un edifici futurista. Com t'ho imagines això? Tu ja has estat allà, ja has trobat el teu lloc, suposo, ja estàs lluitant pel teu lloc. Sí. Com serà aquest canvi? Bueno, és com una pel·lícula de ficció, no? Sí, ara el nou edifici que es veu amb aquests espais diàfans i tot, bueno... Massa modern o està bé? Jo crec que potser massa modern sí, perquè saps què passa? Que moltes vegades això ens ho han copiat molt de la gent del nord, no? Que no tenen llum i llavors, clar, aprofiten molt el llum i posen aquí tot de taules i tal. Però llavors quan vols una mica més d'intimitat estàs mort, no? Perquè no pots estar parlant d'una cosa i al cantó una altra que ho estàs sentint. Seran open spaces. Sí, clar, al final tothom va amb cascos i és una mica raro, no?, la manera de treballar, però bueno, és la nova manera de treballar que hi ha ara, ens hem d'adaptar als nous sistemes i jo amb això no tinc cap problema, però és una pega que li veig. De totes maneres, a l'espai, jo crec que en l'edifici de recerca ens hem quedat curts. A vegades estem distribuint els espais i ens hem quedat curts. Per què? Doncs perquè estem adaptant, estem incorporant coses molt novedoses i útils, com pot ser el ciclotró, que quasi ocupa mitja planta, no? Més el biobanc, ara anirà cap allà, més no sé què. Al final resulta que, bueno, i estem igual i ens estem plantejant, no sé, que igual necessitaríem no derruir o mantindre l'edifici aquest, l'edifici que tenim ara en el Mediterrani, però bueno, això és una decisió més política que un altre tema, no? Però bueno, el nou edifici de recerca serà molt poderós, ens donarà molta imatge i a més també hi ha un espai que estarà dedicat a les, si no recordo malament i es manté, que crec que és molt interessant per les spin-offs, amb la qual serà una atracció important del món empresarial cap aquí i jo crec que això és el futur, perquè si hem d'esperar el pressupost de torn, que sempre s'ajorna, els polítics no s'acaben mai de posar d'acord i no acabem mai. En canvi, si tenim el suport empresarial a través d'aquesta estructura que serà emblemàtica, jo crec que aquí es pot fer una sèrie d'aliances estratègiques amb multinacionals, de Big Pharmas, i no només Big Pharmas, inclús amb bancs o Repsols o el que sigui, per tal que financin la nostra recerca. I aquí també el vostre paper... Donar a conèixer que es pot fer això i que es pot col·laborar. Molt important. Què trobaràs a faltar de Vall d'Hebron, de la teva feina, no sé quan, perquè parles de tantes coses que no sé si algun dia deixaràs de treballar, però el dia que deixis de treballar a Vall d'Hebron, què trobaràs a faltar? Home, aquí tinc molts amics, no? Els amics, primer, el pacient no el trobaré a faltar tant perquè, bueno, de tant en tant encara visito
i vaig veient gent i com que sempre hi ha algun familiar que té desgraciadament algun problema, hi ha algun VIP que sempre vol que el visiti i tal, però això no falta, no? Ho trobaré a faltar potser l'oportunitat que et dona aquesta institució cada dia de tenir nous reptes, no? Quan vens aquí al matí no saps el que et trobaràs quasi, no? El qual és un avantatge i un inconvenient, però des de luego anti-Alzheimer ho és. És a dir, que aquí, avui abans de parlar amb tu, ja he vist en el correu, que per això estava una mica neguitós, tinc que fer no sé quantes coses. Això és el que potser... No, perquè dir, bueno, estaràs més tranquil. Bueno, sí, però és un canvi de xip tan important que anar allà, igual que encara que m'estigui jugant al golf... Jugues a golf? No jugo a golf, però és el que fa la gent quan no han temps. Però dic que encara que estigui jugant al golf, potser resulta que no estic preparat, i això és important. L'adrenalina. Exacte. De totes maneres, amb això de l'espin-off i tal i qual, pots seguir en actiu i en el sentit de buscar projectes i fer assajos, portar el producte al mercat. Jo crec que això és molt llarg. Llavors, un dels spin-offs està bé, de tal manera que igual quan ja et deixis pots seguir una mica embarcat amb això, en el tema de portar el producte al mercat. I això és el que ara em faria més il·lusió, és que un parell d'aquestes coses que hem començat aquí al laboratori de l'hospital, dintre de l'hospital, pugui arribar a ser un tractament que jo vegi abans que em mori, que es posi un pacient. Això és el que... No? Mira, s'està posant aquest pacient, aquest tractament que va començar amb aquesta recerca translacional, de veure la necessitat que tenia el malalt, ha anat al laboratori, hem tret aquest nou pèptid i ara se l'està posant al pacient. Home, això és una satisfacció enorme. I si funciona, ja no dic res. Sí. I a nivell personal? Perquè clar, has explicat tot el que feies, no tenies temps per res... Bueno, la meva família és comprensiva. Fer coses personals... És comprensiva. Però quins reptes personals tens o què vols dedicar-te amb el poc temps que et quedi quan deixis d'estar tant de temps aquí? Home, no ho sé, però home, tinc llibres per llegir, Se m'ha quedat molta cosa per llegir, música per escoltar, això segur, i llocs per veure, també, però, bueno, ho poso més en segon pla, no? Perquè encara, jo crec que fins que no arribi l'últim alè, encara estaré mirant a veure això que et deia, no? A veure com ha anat aquesta molècula que tenim i aquests nous, i els meus, entre cometes, deixebles, o els que segueixen això, què estan fent. Jo crec que això és molt important. Doctor, un exemple, fem Vall d'Hebron amb tu, i així es fa Vall d'Hebron, per la gent que ens veu, la gent de fora, la gent de dintre, així es fa Vall d'Hebron, no posant-se un límit a la seva feina en el dia ni en un horitzó proper. Moltes gràcies per acompanyar-nos, et deixem que vagis a fer aquesta feina i bé, moltíssimes gràcies i celebrem 30 anys i per tant, i l'any que ve 70, espero celebrar-ho també junts. Perfecte. Gràcies. Un altre cop aquí serà un plaer. Gràcies.